Amb el lema farem d'aquest Sant Jordi una diada més participativa que mai, l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han organitzat durant aquesta setmana diverses activitats virtuals per commemorar aquesta diada. No es podia fer cap activitat al carrer, però sí que es va intentar que hi haguessin activitats per no deixar de celebrar Sant Jordi. I així es va fer una crida que totes aquelles entitats, ens de l'Ajuntament que volguessin participar per fer aquest programa virtual tinguessin l'oportunitat. Llavors, juntament amb mitjans de comunicació, televisió, ràdio, es va fer un programa d'activitats, de tal manera que tot i la situació anòmala, que era no poder sortir al carrer, almenys qui volgués, de forma telemàtica o de forma virtual, pogués celebrar la Diada de Sant Jordi. Durant aquella setmana ja vam fer una programació especial en la qual hi va haver tallers de manualitats, en què diverses persones veïnes d'aquí del municipi explicaven com fer alguna manualitat a casa, als nens i això. Vam fer contacontes també, la col·laboració de les llars d'infants i de la biblioteca, Infant Pere. Vam fer recomanacions literàries també, teníem molta gent del carrer, inclús alguna escriptora com la Joaquima Noia, que ens va fer recomanacions literàries. Escriptors locals que ens fessin uns breus àudios, així per WhatsApp, i per uns vam optar per aquests àudios, per uns altres vam optar per entrevistes telefòniques, i el que vam fer va ser recomanar llibres, parlar amb escriptors. També recordo que vam tenir una entrevista telefònica amb el Carbonell, el Carbonell, i res, i sobretot també en poetes i poeteses d'aquí del territori, que també ens van enregistrar àudios i els vam voler passar. Tot això, doncs, cadascú des de casa seva. El dia mateix de Sant Jordi el que vam fer van ser directes a través d'Instagram. Llavors, a primera hora vam arrencar en la regidora de Cultura, que vam parlar una mica de la programació cultural que s'havia fet durant aquella setmana i també de la importància d'aquesta Diada de Sant Jordi. I al llarg del dia vam tindre altres intervencions. Que bueno, que el resultat va ser molt bo i va ser finalment un Sant Jordi no espectacular, perquè el que ens agrada és sortir al carrer i parlar amb la gent i mirar i tocar llibres, però aquesta vegada doncs, tot va ser així de manera digital i a distància. Tot i la crisi sanitària que hi havia, tot i estar tancats a casa, que poguéssim recordar, sobretot els més petits, el que significa la Diada de Sant Jordi i el que significa, sobretot, el llibre, la lectura i l'accés al coneixement. Floristeries i llibreters de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant pateixen els efectes de l'anul·lació de Sant Jordi pel confinament. Sant Jordi vaig estar tancada i confinada. No vaig fer servei a domicili, que és l'únic que es podia fer, perquè les botigues estaven tancades. El dia que ens van dir que ens havien de confinar, més o menys ja m'ho pensava. O sigui, ja vaig veure que segurament que no es podria fer. Aquella setmana anava rebent llibres i jo moltes coses ja no les vaig obrir, no veia les coses clares. Nosotros sí que estuvimos abiertos por la prensa. Bueno, se iban vendiendo libros, algún libro se vendió, pero no era la típica diada de Sant Jordi, faltava l'alegria. Encara que teníem l'opció de donar el servei a domicili, jo no m'ho vaig veure viable perquè tenies que anar a molts llocs. Va ser molt complicat perquè era tot per telèfon, escriure les targetes, triar els models, què es podia fer, què no es podia fer a nivell de logística, què te pot entrar a la furgoneta, què pots assumir, no, de nivell de... Només una mica perquè la gent es faci una idea, vaig estar 6 hores fent-me la ruta, perquè tenia que fer gairebé unes 100 entregues. Estàvem acostumats que sempre anàvem a fer a la plaça i l'any passat, doncs, com que estava tot tancat, doncs, ja estava tot parat, doncs, ja no va ser. Però com que la papereria també és un quiosc, jo no vaig tancar gens, vaig tenir sempre obert. Qui va voler tenir llibres, doncs m'ho va dir i jo els vaig anar portant a domicili. Vaig fer repartiments vestida de drac, i per una banda, bueno, aquest sentiment, no, de por, de l'estrès també de que tens que fer, comences a fer les entregues, tens que fer encara 80 entregues i no vols entregar a les 12 de la nit. I després, però a contrapartida, tenia la recompensa de que molta gent quan obries la porta i es veien les roses ficaven a plorar, no? Perquè el sentiment aquest de, bueno, m'arriba la rosa, no, moltes parelles, no, que potser estaven passant el confinament per separat o algú que estava a Barcelona, doncs aquest sentiment, no? Per una banda, tot l'estrès que comportava i la por que jo sentia,
però es veia compensat amb el feedback que tenia jo de la gent. En plan econòmic sí que el tema de llibres pues, ha sufrido una bajada, però bueno, s'ha ido recuperando perquè la gent en pandèmia sí que buscaven lectura, buscaven premsa, buscaven entreteniment. Per una part se perdió, però per altra se augmentó la lectura. El negoci, pues claro, malament. Tot el que són pèrdues va malament. És un dia que és de molta venda per als floristes, i no es va poder fer. Jo el que tinc ganes és de vendre llibres cada dia. A mi vendre llibres el dia de Sant Jordi tampoc em soluciona el problema. Vull dir, si hi ha un Sant Jordi fluix i durant l'any se'n venen, doncs bueno. Roses fetes a mà amb diverses tècniques i altres manualitats amb elements de la llegenda de Sant Jordi llueixen durant aquests dies a molts dels balcons, terrasses i finestres de les llars de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Es van fer alguna manualitat amb el meu germà. Vam decorar els vidres i cada divendres sempre fèiem el vermut al balcó amb els veïns i pues, el vam celebrar perquè justament va caure en diumenge. Les mestres de l'escola ens vam dir que decorem el balcó i vam fer el castell, la princesa, en Jordi el drac i llavors ho vam penjar al balcó. I al balcó des de l'Ajuntament vam ficar música i la vam ballar. Una veïna va començar, jo tinc una disfressa de drac, ah, doncs pues, jo tinc una de cavaller, ah, jo us faré l'escut, no? I dic, vale, doncs pues, faré un drac. Una guirnalda d'un munt de roses, no sé si eren 60 roses, però van estar treballant moltíssim. Van fer també com un cartró que simulava com la muralla d'un castell. Totalment diferent que els altres anys. Jo recordo, a mi personalment m'agradava molt com celebrar aquí el Sant Jordi, aquí al poble, no? Perquè no? Les botigues doncs, treien la seva paradeta fora, no? Les llibreries treien paradetes amb llibres, les floresteries no? amb roses. L'any passat no va ser així i a mi em va saber molt greu. La meva germana em va ajudar i vam fer una rosa molt gran i vam preparar llibres amb cartolines i colors. Ens agrada la festa de Sant Jordi. És una cultura nostra i l'hem de celebrar. Dia d'enamorats, el que vulgueu. Sempre portava el pastelet a casa. Ah, sí? Home. Va faltar molt el tracte amb la gent. Clar, és un dia normalment que ens veiem tots pel carrer, que com estàs, que veus clients que venen cada any i potser algun té bé, doncs mira, hem tingut una criatura més o venen a buscar una horreta més perquè ha nascut la nena. Ho recordo una cosa fosca, una cosa molt lluny i molt senzill i amb ganes de que la gent pogués tindre el llibre que volia llegir. És bonic, però a la vegada va ser una mica pesat perquè al estar confinats no podíem veure els avis ni els familiars així més llunyans, però també va ser divertit perquè ho vam intentar fer de la millor manera per poder-nos-ho passar bé. El rebre la rosa, no?, de la teva família, del com era aquest cas, no? Que a mi el meu avi o el meu tiet sempre donava la rosa i era aquest costum. I després pues, que no tenia la família al costat, clar. Està sola, a casa amb els nens, però bueno, ho vam fer d'una manera més diferent. No va faltar la música, no van faltar les disfresses, el drac, la princesa, l'escut i les roses. Quan ens vam llevar, vam fer-nos una abraçadeta, perquè és el teu sant. El papa feia de doma, que era el drac, la Letxa va posar un vestit i després jo vaig vindre i vaig posar el drac de doma. Vam viure un Sant Jordi diferent, no? Molt diferent que els altres anys, que estàvem acostumats a sortir al carrer, a passejar, i malauradament l'any passat no va poder ser així, però tot i això, dintre no, del reclutament de casa, no? A nivell familiar, doncs, bueno, també ho vam viure d'una manera especial, diferent i, bueno, i ben acompanyats. És un Sant Jordi trist perquè no va haver festa i nosaltres estem acostumats amb aquesta festa que és tan bonica de les roses i els llibres i llavors, com que no va estar, doncs, és un Sant Jordi trist per a mi. Anava amb uns avis a comprar i quasi sempre em compraven un llibre, clar. Aquest any tenia un sentiment de tristesa, no?, al fi i al cap perquè tot això no es podia celebrar.
i a mi realment m'agradava molt com se celebrava. I clar, viure'l des de casa pues, va ser una mica avorrit, ni que per les xarxes, pues, home, ja tothom ja es desitjava Feliç Sant Jordi, no?, entre tots. Un Sant Jordi per recordar, però amb sentiments molt encontrats, perquè per una banda, bueno, era la falta que era, a nivell de fer els enviaments, anava amb molta por, o sigui, anaves amb guants i amb tot, però jo, per exemple, clar, com que no sabien massa bé, hi havia, no, la gent escoltava moltes coses per la tele, no?, de com el Covid, com se transmetia, com l'agafaves, jo, bueno, com un petit exemple, jo agafava un pal i amb un pal donava el timbre perquè em feia por tocar el timbre, no? Al final va acabar sent bonic perquè vam sortir al balcó i ens ho vam passar bé amb els veïns i amb la família, però també ho recordo una mica pesat perquè ja portàvem bastant temps confinats i ja començava a ser una miqueta avorrit no poder sortir. La gent al carrer, les ganes de comprar, de mirar, tot això, clar, estàvem confinats, no se podia fer, i jo ho recordo com tristesa. Jo vaig tenir una alegria molt gran, perquè vaig sentir el timbre i se me presenta el meu net. Sí, no, ja. Amb tres florets, amb tres roses. Oi, quina il·lusió me va fer. Ai, sí, em va fer plorar i tot, de l'emoció que em va fer.